Xbox. Escolta, fill, ens diràs ara què és el que passa? El papa veu i l'avi li pren a menjar el gat. No, no és això. Em refereixo a tu. Fa dies que estàs molt estrany. Ja ni tan sols respons al càstig físic. Deixa'l, dona. És cosa de l'adolescència. Per això fa les seves anades i tornades al bany, ja m'entens, eh? Necessita descobrir el seu cos, oi, fill meu? No és això, papa. És que... Vinga, a jugar! Això és un indigent. Whitney Houston. Escapar-se? T'escaparàs de casa, eh? Sí, molt bé, papa. Ei, no s'hi val a parlar. Ahà, has trobat una nòvia. Ho veus? Ja vaig dir que no era gai. Oh, ja caig. Ahà, Whitney Houston. Un veterinari? La teva nòvia és drogoaddicta. Un moment. És ben clar, no? Una cabra i una xeringa. Aquesta xeringa segurament deu ser plena d'heroïna. L'heroïna s'extreu de l'opi. I quin és el productor d'opi més gran del món? Un país on també hi ha cabres. L'Afganistan! El meu germà s'escapa de casa per anar-se'n a l'Afganistan. Sí, correcte! Però què hi vas a fer, a l'Afganistan? Coi, avi, el nen se'n va a l'Afganistan a vendre rellotges. Ah, ja ho tinc! Marxes a l'Afganistan perquè t'allistes en un grup terrorista per posar bombes i molar-te com un kamikaze. Molt bé, sí senyor. Ah, però... Això vol dir que et faràs explotar, fill meu? Ah, sí. Doncs estàs castigat sense postres. Però, mama, no! A callar! Mira, ara mateix deixo de fer l'idiota.